When I grow up, I'll be the hero of my storybook. I'll start at zero and rise and fall and rise and fall again. When I grow up, the sun Structure will fire, we got greet multiple me. calls, guys. Let's go, let's roll. I'll practice every move, so inspired. When I grow up, I'll be good and strong. I'll create a world where I belong. When I grow up, Amb les noves tecnologies, tot és més fàcil. Avui fem un viatge a l'est d'Europa. A Bulgària hi ha caigut fins a 780 mil·lilitres per metre quadrat i hi ha hagut nevades fins a 30 centímetres d'altura. Bona tarda, aquí la tardor sí que ha arribat, només a la nit, però durant el dia les temperatures han sigut més suaus. Als Pirineus les temperatures han rondat entre els 15 i els 20 graus, a l'interior la temperatura mitjana ha sigut d'uns 11 graus i a les costes han rondat els 15 i els 20 graus. Les temperatures màximes són entre els 25 i els 28 graus. Un dia tranquil avui. Amb previsions de vents una mica més humits que faran que hi hagi petits núvols que ens deixin alguna goteta. Catalunya està dominada per una falta anticiclònica que ens proporcionarà un temps molt estable. Els mapes isobares ens mostren molts canvis d'aires. A la zona oest de la península podem trobar un anticicló i a la zona d'Escandinàvia una borrasca, que portaran aires maestrals, que són aires forts, freds i que no porten precipitacions. Avui tarda tindrem un ambient suau que ens aportarà caloreta i tindrem algunes tempestes als punts més alts del Pirineu. De dilluns matí tindrem sol al centre de la península i més cap a la costa núvols. I dilluns per la tarda tindrem sol i núvols i amb la majoria de temperatures molt bones. Al País Valencià farà sol per la tarda, però a les Balears hi haurà alguns núvols. A Menorca pot caure algunes ruixades. La situació marítima és bastant tranquil·la. Us deixem amb unes imatges per resumir el dia. Que passin molt bona tarda.